Arts de Móra la Nova i l'Institut Julio Antonio de Móra d'Ebre impartiran el proper curs un batxillerat artístic de manera conjunta. Serà la primera vegada que un centre educatiu com un institut i una escola imparteixen aquesta formació de manera conjunta. I avui en parlarem al Connecticut. Dels 133 instituts que imparteixen el batxillerat artístic a Catalunya, només dos ho fan a les Terres de l'Ebre, Amposta i Tortosa. De moment, perquè el Departament d'Ensenyament ha donat el vistiplau a un batxillerat artístic conjunt entre dos centres de Móra la Nova i Móra d'Ebre. Roger Font, company de Canal Terres de l'Ebre, bona tarda. Quins centres són i conjuntament? Molt bona tarda, Pere. Dos centres educatius, el de Móra la Nova i Móra d'Ebre, l'Institut Julio Antonio de Móra d'Ebre i l'Escola d'Arts, que és on estem ara mateix, de Móra la Nova. Ho faran de manera conjunta, però per explicar una mica, per explicar aquesta formació conjunta, tenim aquí a la directora del centre de l'Escola d'Arts de Móra la Nova. Bona tarda, Rosa. Bona tarda. Explica'ns en què consistirà ben bé això de treballar de manera conjunta dos centres educatius i serà la primera vegada que es fa aquí a les Terres de l'Ebre, això? Sí, a les Terres de l'Ebre. És un projecte que tant a Móra la Nova com Móra d'Ebre, amb nosaltres com a l'Escola d'Art i a Móra d'Ebre com a l'Institut, pogués ajuntar i poder oferir aquest gran projecte que el determina... És un batxiller artístic, no? Sí, és un batxiller artístic que es farà de 3 anys i serà els dos primers anys amb un grau mig que tindran de ceràmica, de moment, eh? Primer comencem amb ceràmica i potser a la llarga puguem fer un altre d'esmalts. De fet, hem de dir que l'Escola d'Arts d'aquí de Móra la Nova és l'únic centre de Catalunya que imparteix formació professional relacionada amb esmalts. Tu n'estàs fent un ara? Què és? Mira, ara estic fent un esmalt, que és un penjoll, realment, per formar part d'un collaret, i ara he acabat de posar aquest color. L'has de portar al forn, no? El tinc que portar al forn. Si em permets, anirem cap al forn a preparar aquest esmalt. Mentrestant ella prepara aquest esmalt, que després en veurem el resultat, tenim aquí també el director de l'Institut Julio Antonio de Móra d'Ebre, el Joan. Què tal? Bona tarda. Bona tarda. Explica'ns, Joan, què suposa per vosaltres a l'Institut rebre aquesta notícia i com cooperareu conjuntament dos centres de dos pobles diferents. Sí, doncs bueno, per l'Institut Julio Antonio és un objectiu que s'ha complert, perquè des de fa molts cursos ja nosaltres ja veníem demanant un batxillerat artístic, però estem ubicats en una comarca que hi ha poca població i a més és dispersa, llavors vol dir que tres, quatre alumnes que tenien aquesta necessitat no els podíem cobrir. En canvi, col·laborant els dos centres, això s'ha fet possible i ara en tres cursos podran optar a tindre un cicle formatiu de grau mitjà que imparteix l'Escola d'Arts i Oficis d'aquí de Móra la Nova, de ceràmica, i a la vegada el batxillerat artístic, que és un batxillerat adaptat, evidentment, que només està en funció d'aquesta circumstància, que l'alumne es matriculi a un lloc i a l'altre, podran també tindre aquí a la Ribera d'Ebre. Llavors, nosaltres estem molt contents perquè hem vist incrementada la nostra oferta formativa i respon a una necessitat real del territori. Molt contents. Moltíssimes gràcies, Joan. Aquí tenim alumnes d'aquí de l'Escola d'Arts de Móra la Nova, en concret per aquí, per esta banda, l'Anna, que és alumna d'esmalts. Com rebeu aquesta notícia des del centre, aquesta possibilitat que tindreu ara d'estudiar pràcticament al costat de casa els que ho esteu fent aquí? És una molt bona oportunitat per tots els alumnes, ja que reps dos títols i tens moltes més portes obertes cap a qualsevol estudi de ceràmica. Si jo estigués a ceràmica, segurament agafaria aquest curs, perquè és molt bona oportunitat. Anna, tu estàs fent esmalts. Els esmalts, de moment, encara no arribaran de manera conjunta amb el batxillerat artístic, que sí que ho farà ceràmica. Aquí tenim un alumne de ceràmica. Quina és la teva opinió al respecte, aquesta arribada del batxillerat conjuntament amb un cicle formatiu? Que està molt bé, perquè millorarà la creativitat de la gent, a més d'estar tan pendent dels estudis i de lo que està pendent un de batxillerat. Moltíssimes gràcies, Adrià. Anem cap a dins, cap a l'aula del forn, ara, perquè ara veurem exactament doncs, aquest esmalt. Com s'acaba aquest esmalt? Perquè, com dèiem, és l'única escola de Catalunya que imparteix formació. Rosa, ara ben bé, què estàs fent? Explica'ns. Pues mira, ara he posat la peça, ja la tinc seca, no? Ja la poso dins del forn amb una temperatura de 900 graus perquè així el vidre s'afongui, eh? I l'hem treballat. I ara entrarà al forn i quedarà completament brillant. Ja veureu que bonic que queda. Vinga, doncs cap a dins. Cap a dins, mentrestant, hem d'explicar que... Molt bé. Ara quin resultat queda? Ara això s'afon amb aquesta temperatura de 900 graus. Primer hem posat en plata i hem posat el color d'esmalts. I llavors queda aquí s'afon. Llavors queda una capa transparent, com ara veureu aquí. No? Veus, aquí teniu una petita mostra. I llavors veieu que també és molt important perquè nosaltres treballem
en moda i posem aquests aplics. Doncs ja ho veus, Pere, esmalts com aquests que tenim aquí al damunt, que són joies, joies d'art i, a més, peces úniques que es fan només aquí a l'Escola d'Arts de Móra la Nova i, a més, ara els alumnes d'aquí, tant com els de l'Institut Julio Antonio de Móra d'Ebre, també podran tindre una nova oferta educativa, en aquest cas el batxillerat artístic amb ceràmica i, més endavant, qui sap, també potser amb esmalts. Petites joies, tu ho has dit, i veient-ho segur que algú s'apunta. Moltes gràcies, Roger.